La formació, el compartir experiències, l'aprenentatge, en definitiva, són, podríem dir, els grans motors, no?, d'aquest centre, i no ho fa per si sol, sinó té el privilegi, el centre d'estudis, de comptar amb altres institucions que ens ajuden, no?, a dur a terme aquesta funció. Funcions, i avui és un bon exemple, no? Avui, doncs, vull agrair tant al Col·legi d'Advocats de Barcelona com també al Col·legi d'Advocats Penal Internacional, doncs, el paper que fan a l'hora de col·laborar amb el centre, doncs, a trobar activitats conjuntes, evidentment amb assumptes i matèries que ens preocupen a tots, que preocupen a la societat, i deia que aquest és un bon exemple perquè, si us heu fixat, estem parlant de la decena jornada. Portem 10 anys fent aquest tipus d'activitats, la qual cosa podem dir que ja és una col·laboració consolidada i que el que ha de fer és encara créixer més. El centre d'estudis, al marge d'aquest element formatiu i d'aprenentatge, també té vocació de centre de recerca, i ara faré una mica d'autocrítica, no tota la camaderia que es fes. Jo crec que la recerca avui en dia és fonamental en els diferents àmbits, realment per tenir unes conclusions o tenir una informació perquè els poders públics o els governs puguin prendre les millors decisions possibles, més encertades a les polítiques que s'executen. És així que és un element que el centre, doncs, realitza, però insisteixo que, doncs, potser hauríem de potenciar més, i té altres serveis com una estupenda biblioteca de gestió de documents que teniu aquí a la sortida, biblioteca especialitzada en aquests àmbits que acabo de comentar. Bé, no em vull allargar massa, avui ens tenim una jornada, jo crec que molt interessant pel fons, molt interessant i molt d'actualitat pels fets que veiem pràcticament cada dia i ho vam veure la setmana passada, que és ni més ni menys els crims transnacionals a través de la ciberdelinqüència. Bueno, aquí parlaran grans experts, grans coneixedors, grans professionals, que ja els vull agrair la seva assistència i el voler compartir el seu coneixement, però que tots estarem d'acord que estem davant d'un nou repte pels poders públics, per la societat i per la ciutadania, de com poder gestionar, entendre, doncs, tota aquesta nova realitat que és la ciberdelinqüència, que va més enllà del propi delicte informàtic per si sol, sinó fins i tot que arriba, dir per sobre la premsa, doncs, delictes vinculats a lo millor el que pot ser la incitació al suïcidi, com hem vist aquests dies amb aquests jocs macabres, no?, que corren per la xarxa des de qualsevol punt del món i que afecta qualsevol altra persona del món que està a l'altra punta. No? Vull dir que és un tema que ens ha de preocupar. I ens ha de preocupar també des d'un altre punt de vista, la necessitat que aquest tipus d'activitats i aquest tipus de, bueno, coneixements, doncs, d'alguna manera s'extenguin cap a tots els professionals, en aquest cas vinculats al món de la justícia, a nivell, fins i tot aquest supòsit a nivell internacional. No? Estic pensant en la necessitat que els jutges, que els fiscals, que els propis advocats, que qualsevol operador jurídic, la necessitat una mica de posar-nos al dia i tenir com més elements de coneixement millor en aquest aspecte, perquè ens preocupa i ens preocuparà a tots, perquè segurament, i com sempre ha estat així, el delicte sempre va davant, diguéssim, de la resposta jurídica, va una mica sempre al darrere. Però aquesta vegada, a més, ens trobem amb la dificultat tècnica, no?, que implica el coneixement d'aquest tipus d'actes delictius. Bé, no em vull extendre més, com deia, ara donaria la paraula a la senyora Erika Torregrosa, doncs, que ve com a representant del Col·legi d'Advocats, com a vicepresidenta, perdoneu, de la Comissió de Justícia Penal Internacional del Col·legi. Erika, quan vulguis. Moltes gràcies, director Gabriel Capilla, Joaquín Pelegrín, consejero ejecutivo del Buró Penal Internacional. Bueno, moltes gràcies per acollir-nos una vegada més. Ja són 10 anys, ja és una relació, ja podem dir, que consolidada, més que molts matrimonis. Llavors, bueno, és un cop més que estem aquí tractant temes com hem tractat durant els 9 anys que ens han precedit: la protecció i defensa dels drets de les persones. És el més important. Durant aquests anys hem fomentat la cultura jurídica penal per la prevenció dels delictes internacionals, sempre sota un principi, que és el principi de la justícia penal internacional i de la defensa dels drets. Dels drets de les víctimes i dels drets dels justiciables. I de les víctimes, especialment en el marc de processos internacionals. Aquí hem tractat en aquesta casa i en el marc d'aquestes jornades hem tractat
temes com l'aniversari del genocidi de Ruanda o com l'any passat la detecció, prevenció i sanció dels delictes d'odi i la intolerància. Doncs aquest any hem decidit tractar un tema també relacionat amb la justícia penal internacional i és els crims, los crímenes transnacionales. Quan vam decidir fer aquesta jornada vam pensar que l'aparell que abarca més processos punitius internacionals era la xarxa. Sota el parany de la impunitat que està revestida a l'anonimat, doncs es produeixen crims de mena, doncs, també que poden estar relacionats amb el genocidi, amb l'agressió, amb els crims de guerra, amb el tràfic d'armes, amb el tràfic de persones, i això també són crims, evidentment, encara que no estiguin subjectes a la jurisdicció de l'Acord Penal Internacional, estareu d'acord amb mi que són crims contra els drets humans i són crims contra la humanitat. Us vull donar només unes dades respecte a lo que és el crimen organitzat transnacional. Una dada, i és que 870.000 milions de dòlars l'any, això és més de 6 vegades el pressupost per el desenvolupament per al desenvolupament i la cooperació, doncs es genera a través de crims transnacionals operats sota la ciberdelinqüència. Doncs nosaltres no podem pensar que això no existeix o que existeix però en altres països o que existeix molt lluny o que són coses de les pel·lícules de Hollywood. Aquests crims organitzats a través de la xarxa és un negoci que traspassa idiomes, barreres lingüístiques, barreres geogràfiques i que, a més, no hi ha regles. Així com en els crímenes de la jurisdicció penal internacional tenim el dret internacional humanitari, doncs en la ciberdelinqüència necessitem una assistència jurídica en matèria de creació d'un parany legal per poder ajudar a combatre, primer a prevenir i a combatre aquests crims. Què farem en aquesta jornada? En aquesta jornada el que farem és intentar posar fora de combat la ciberdelinqüència, nosaltres sols. Però com que és bastant difícil, el que sí que farem és intentar establir o intentar exposar determinats aspectes fonamentals per poder combatre-la. I aquests doncs, poden ser des d'una explicació molt àmplia del que a què ens enfrontem, i això, per això tenim el Narcís Ortega, un gran coneixedor del tema, i que cada cop que al Col·legi d'Advocats fem una exposició sobre ciberdelinqüència, ho petem perquè tothom el coneix i perquè és un tema que ens afecta a tots. Llavors parlarem a què ens enfrontem, que no, ningú que tingui a les seves mans un smartphone està exempt de patir un atac cibernètic. Després, per altra banda, també parlarem sobre la sensibilització, sobre l'educació respecte a aquests delictes. No? Com ens podem protegir, com podem conscienciar i què hem de fer per protegir-nos d'alguna manera davant aquests atacs. Evidentment, els sistemes de justícia penal i els mètodes convencionals s'hi troben amb moltes dificultats i per això la fiscal Thais Deus Ramos, la il·lustríssima fiscal i el cap de la unitat de delictes informàtics dels Mossos ens donaran una miqueta de llum al respecte. Però qui comet aquests crims? No? Quan estàvem fent el programa pensàvem que és important també que pensem qui els comet o qui és la víctima potencial i quin perfil criminològic té el ciberdelinqüent. No és el mateix el perfil criminològic del que realitza un tràfic d'armes que el que realitza un phishing, un sexting o un grooming que ens explicarà el Narciso el que és. En qualsevol cas sí que és interessant i important que sapiguem
alguna, que tinguem alguna aproximació sobre el perfil criminològic del ciberdelinqüent. I per això vindrà una gran experta, professora de la Universitat Oberta de Catalunya, l'Antònia Linde. I per últim, podem prevenir-los? Doncs si podem prevenir-los, hauríem de saber-ho i hauríem de tenir almenys unes eines que ens ajudin. I per això farem una taula rodona en l'última part de la jornada, serà la tarda, en la qual contarem amb la presència de Rodolfo Tessone, que és un advocat expert en dret digital, director del màster del dret digital, a més, fundador de l'Associació d'Experts Nacionals de l'Advocacia en temes de noves tecnologies. I, a més, amb un, no podem fer tot això sense un tècnic, a vegades diem hacker, però no necessàriament els hackers, però que ens digui com ens adentrem, com ens endinsem a dins les a dins les tripes d'alguna manera d'aquest aparell tan petit i que es poden cometre tants crims. En fi, crec que hem fet una jornada en la qual abastem tot un seguit de temes que ens poden interessar com a usuaris, com a juristes i com a usuaris, i entendre determinades activitats que poden ser categoritzades com a cibercrim transnacional, que no és només el tràfic de persones o el tràfic d'armes o el blanqueig de capitals, sinó que són delictes que estan molt a prop nostre i que poden ser víctimes. Llavors, l'última cosa que els vull dir és que puguin gaudir de la jornada, tant com jo he gaudit d'anteriors conferències i seminaris al respecte. I això sí que els puc dir, que estic segura que quan sortim d'aquí molts de nosaltres ens canviarem les contrasenyes i tindrem molta cura d'aquí en endavant. Llavors, que tinguin una bona jornada. Gràcies al Centre d'Estudis per aquesta col·laboració un any més i gràcies per la seva assistència. Gràcies, Erika. Ara en Joaquim Pelegrí, del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, ens adreça unes paraules. Bon dia, moltes gràcies, Gabriel. Com saps, el Col·legi Penal Internacional considera aquest centre com casa seva. Ja són molts anys que estem col·laborant amb vosaltres i només vull agrair-te la col·laboració i la disponibilitat que teniu sempre. Bé, amb el tema que ja ha estat comentant tant en Gabriel com l'Erika, el tema de la ciberdelinqüència, ciberdelitos, delitos informàtics, realment hi ha moltes descripcions. Estem enfrontant-nos amb una situació realment molt perillosa que està creixent dia a dia. Jo no sé si us en recordareu, jo doncs, perquè tinc una certa edat, als anys 80 hi havia una pel·lícula que es deia War Games, Juegos de Guerra, que era una pel·lícula premonitòria, en la qual un jove adolescent podia entrar als sistemes informàtics del Pentàgono i provocar una guerra mundial. Això en aquell moment ens semblava ciència ficció de la buena, no? Pues no, és una realitat. El Codi Penal espanyol va fer una reforma important el juliol del 2015, una reforma molt esperada, perquè clar, es volia d'alguna manera poder acotar, tassar aquest tipus de delictes. Inclús la pròpia descripció que fa el Codi Penal d'aquests delictes, per moltes voltes que se li vol donar, per molts girs literaris que se li vol donar, sempre hi ha un forat, sempre hi ha una esquerda en la qual s'escapen les coses. No? De fet, per exemple, un dels greus problemes que hi ha és la identificació del responsable penal. No? Com deia l'Erika, no estem parlant d'individus, estem parlant de codis, de protocols, que muten cada segon, que muten cada minut, perquè no puguin deixar traces. Són efectivament delites transnacionals, perquè no tenen fronteres. Fins ara els codis penals, quan un va començar a estudiar a la universitat, jo me recordo que un professor de penal que tenien deia el derecho sempre va por detrás de la sociedad. I és veritat, d'alguna manera el dret sempre intenta innovar-se, no?, quan canvien les normes socials, però és que això va molt ràpid. Això va molt ràpid, ens porta molt avantatge. Per tant, el codi penal va intentar en el seu moment fer una sèrie de descripcions, com per exemple el phishing, amb l'article 248, el grooming, l'excitació a reclutament als terroristes, el ciberacoso, etcètera, etcètera. No? S'intenta acotar això, però realment és un tema que és difícil. És difícil perquè, a fet, trobar responsables és una tasca molt, molt complicada.
El tema de la jurisdicció és també el greu conflicte que tenim. Quin tribunal és competent? Quines normes apliquem? Amb això hi ha un debat internacional bastant intens, en el sentit de que, què fem? Agafem normes d'un estat en concret, però clar, no les podem aplicar en un altre, creem un tribunal ad hoc, perquè la cosa s'està complicant molt. És a dir, tenim que pensar, com deia Erika, que està ja tocant també el tema dels drets humans. Pensem en el ciberatac que va haver-hi fa qüestió de 10 dies. Van haver-hi hospitals a Anglaterra que no van poder operar, que van haver de posposar operacions d'urgència. Això pot tenir unes conseqüències tremendes. Nosaltres, com a Col·legi Penal Internacional, mantenim una relació molt estreta amb l'Acord Penal Internacional de la Haia. De fet, nosaltres anem molt sovint. Jo vaig estar la setmana passada amb l'Erika i vam estar parlant amb el fiscal de l'acord, amb el senyor Fabrizio Guariglia, que és una persona que col·labora molt amb nosaltres i que ha vingut aquí a fer alguna xerrada amb aquests tipus, i estàvem preocupats, molt preocupats amb el tema del ciberataque, perquè deia que és que realment això ja està atacant i menoscabant el dret de les persones, no? I jo li vaig dir, Fabrizio, és argentí, no? I vaig dir, Fabrizio, tu què solució ves? I em deia, realmente, diu, jo l'única solució que veo es crear dentro de la Corte Penal Internacional una corte especial para ese tipo de delitos, porque somos la única corte permanente a nivel mundial que tiene jurisdicción universal. Tenen 130 i pico països que han firmat el conveni de Roma. Realment estan preocupats, perquè clar, diu, és que, clar, la Corte Penal Internacional toca quatre delictes, no? Genocidi, crims contra la humanitat, crims de guerra i el crim d'agressió. I ell deia, sí, clar, són crims que tenen molta repercussió mediàtica, que són molt importants, però aquest també ho és. No fa tant soroll com els crims que té el conveni de Roma, però també són molt importants. Per tant, també es té que afrontar. Què més? Bé, el tema de la competència, realment creiem nosaltres que és el conflicte que realment hi ha que solucionar. El tema de la prevenció, lògicament, també és molt important, però realment nosaltres creiem que l'única manera de que això es pugui d'alguna manera castigar o perseguir és amb la creació d'un tipus de tribunal a l'acord permanent, universal, i que pugui treballar de manera contínua amb mitjans. És difícil, perquè ja la mateixa creació de l'acord penal internacional en el seu moment va ser molt complicada. Hi ha molts debats, per exemple, el delicte de terrorisme internacional, que també és un delicte transnacional, a l'acord penal internacional encara no s'ha inclòs, que també és un debat que hi ha, no? Pues, també el tema informàtic també serà complicat. I res més, jo crec que una mica transmetre aquesta problemàtica que tenim jurisdiccional. Efectivament, avui comptarem amb la col·laboració i participació d'autèntics experts amb aquest món, i crec que tots sortirem amb una lliçó molt ben apresa, i com deia Erika, crec que potser estarem tots canviant contrasenyes i anant a casa i canviant els ordinadors i... però bueno, no ens tenim tampoc que preocupa gaire, no ens tenim que d'alguna manera ser maniàtics. I bon dia i bona jornada a tots. Moltes gràcies.